Imagina't una biblioteca enorme amb tots els llibres que s'han escrit a la història. Depenent de quins llibres triïs llegir, canviaràs en certa manera, tenint un conjunt de coneixements diferent del de les persones que hagin optat per llegir altres llibres. Una cosa semblant passa amb les teves cèl·lules mare, ja que s'especialitzen en diferents teixits i òrgans. Dins el nucli de cada cèl·lula del teu cos es troba el teu ADN complet. Aquesta és una enorme biblioteca que conté les instruccions per a la construcció i operació de tot el teu cos. A la biblioteca de l'ADN, els llibres estan representats per segments d'ADN, anomenats gens. Igual que les persones, les cèl·lules mares només llegeixen alguns llibres a la teva biblioteca d'ADN, ignorant tots els altres llibres, convertint-se en cèl·lules musculars, òssies, nervioses, etc. Què determina exactament aquest procés? Un dels factors més importants es coneix com a transcripció. Es tracta de proteïnes, la funció de les quals és unir-se als gens per llegir-los, copiar-los i reproduir-los en una nova cèl·lula. Un altre factor important és la inducció. Quan un grup de cèl·lules està involucrat en una línia de producció en particular, produeixen en el medi extracel·lular certes molècules de senyal que exerceixen pressió sobre les cèl·lules no compromeses perquè segueixin el mateix destí, una mena de pressió de grup al món celular. La diferenciació de les cèl·lules mare s'aconsegueix mitjançant processos enzimàtics extremadament complexos. Avui dia es coneixen alguns aspectes, però no es comprèn del tot com es creen noves línies de producció. Quines són les seqüències de la progressiva contenció de la destinació que segueix una cèl·lula mare o com se suprimeixen totes les altres destinacions? Però aquest procés sempre és idèntic. El que significa que en algun lloc dels teus gens i els gens de tots nosaltres, cada pas va ser prescrit amb gran precisió.